Hola, com estan? De nou entre vostès. Estàvem mentre acomiadàvem a Pepe Atienza mirant ja en companyia d'Alexandre Ruiz el que és l'exposició que n'hi ha. S'ensenya a veure si es pot veure perfectament. Així la tenen vostès. L'exposició que es va inaugurar el passat diumenge 22 i que la tindran, a veure si ho poden veure vostès, fins al dia 9 de març. Està en la Casa de Cultura de Berreguard i el títol seu és Soledat, mi segle, del 54 al 2004, organitza per la Cofradia del Silenci Pas de la Soledat. Així ho tenen vostès. I d'això parlarem. De fet, tindrem oportunitat, mentre parlem amb Alexandre Ruiz, que és el secretari de lo que és el Pas, lo que és la cofraria, i ens contaràs un poc, perquè estem parlant ja de 50 anys, quan de vegades parlem. Dia jo que mentre parlàvem amb Alexandre tindran vostres oportunitat de veure breument unes imatges de lo que és l'exposició. Però el que volem o recomanem és que vostès, si volen, passen per Berreguard, per la Casa de Cultura i veure tot allò que es mostrarem ara, però en detall, en viu, en directe, que és això el d'ells. Dir-los que 50 anys, però a més així es conteu que 50 anys, quasi sempre quan parlem de la Setmana Santa i tot el que envolta les Setmanes Santes, es centra molt al voltant de la ciutat de Gandia, que té una capacitat major, suposa que per població, lògicament, però a banda també per dedicació, no? Però que quasi sempre s'oblidem d'Oliva, de Berreguard, de Tavernes, o si no s'oblidem no li donem l'atenció adequada, no? I clar, quan jo veig aquesta nota, me veig que hi ha 50 anys, mig segle ja, d'una cofraria a Berreguard, crec que val la pena destacar-ho, i un poc el motiu aprofitant aquesta exposició per a que s'ho contes, Alexandre. 50 anys, molts anys, no? Conta'm-nos un poc. Sí, la veritat és que 50 anys hi ha d'una associació, no hi ha simplement una confraria de Setmana Santa, sinó d'una associació, perquè al fi i al cap és una associació. Són molts perquè n'hi ha que reconèixer que la labor que se fa és totalment altruista i voluntària i no t'obliga a ningú. I complir 50 anys, a més, amb una població com Berreguard, com bé dius, que està a cavall entre Gandia i Berreguard i sovint la Setmana Santa berreguardina està eclipsada sobretot per aquestes dues grans ciutats, si comparem amb el nombre d'habitants, és molt important, no? I a més, n'hi ha que tindre en compte que només comptem amb els recursos propis, no? Els recursos de cada soci, perquè el recolzament oficial o municipal pràcticament és simbòlic, no? Quants passos hi ha a Berreguard? Confraries hi ha tres confraries. Està la confraria del Crist de la Misericòrdia, la del Sant Sepulcre, que va ser la primera que es va constituir a Berreguard, i la confraria del Silenci Pas de la Soledat. I dintre d'aquestes tres confraries existeixen 5 passos, que són l'Exeomo, el Crist de la Misericòrdia, el Nazaré, el Sepulcre i la Soledat. És a dir, que com a diferència que tenim més costum de conèixer en detall, almenys jo personalment, cada confraria representa o trau, així per exemple a Gandia, unes imatges d'un pas determinat, no? Allí 3 confraries ne feu 5. Sí, el Crist trau l'Exeomo i el Crist de la Misericòrdia, el Sepulcre compta amb el Sepulcre i recentment que es va fer l'any 93 amb el Nazaré i la Soledat amb la Soledat. De fet, també l'altre dia vau ser notícia, vau eixir, mira, mentre parlem, ahir tenim... Comenta-mos i després continuarem parlant. Quines són les imatges que estan apareguent ahir? Mira, aquesta concretament correspon a l'any 94, que en membres de la Guàrdia Civil, que des de l'any 93 escorten la Soledat. Això és el nou logotip que tenim, retalls de premsa del 40 aniversari de la primera processó l'any 95, l'estandard de la confraria, que vàrem tindre l'any 97, que abans no teníem estandard. I ahí tenim la imatge de la Soledat, que personalment per a mi és la més bonica que hi ha per així. El seu escultor va ser Vicent Rodilla, que també és l'escultor del Nazaré de Gandia. I això és el primer llistat de confrares de l'any 54, concretament. El número de confrares, ahí veig que posa 52, però són 50.
Això són imatges de la primera processó del 8 d'abril de l'any 55, el divendres sant concretament. Tot això està exposat a la Casa de Cultura Sí. de Berreguard, o sigui que ho poden anar a veure. Sí, tenim imatges... Eixa imatge és quan es va traslladar, quan va arribar al poble La Soledat, el seu trasllat fins a l'església el dimecres 6 d'abril de l'any 55. Això també és de la processó. Els primers confrares en la primera processó. I això ja són imatges més recents. Ahí en el quadre a la dreta podeu apreciar el document d'erecció de la confraria per l'arquebisbe. Això A la porta de l'església i així de... això és l'any 94, en la processó. Això és l'any 93, el primer any que va vindre la Guàrdia Civil a escortar la Soledat. Això concretament correspon a l'any 91. Això és el disseny de Vicenta Unión del llibre que van treure del 40 anys de processons, les dames de cambra. En fi, n'hi ha una compilació del que han estat els 50 anys. Ells veuen també el que és la vestimenta, les vestes i demés, no? Sí, el primer setgell de la confraria, l'acta de constitució, la primera papereta del sorteig de Nadal que van fer. Això és l'exposició que van fer l'any 95, la confraria l'any 96. En fi, és una compilació de 50 anys. És a dir que hi haurà, si vostès van, tenen l'opció, com hem dit, fins al dia 9 de març, i hi veuen des de fotografies, l'estat d'art, la imatge que representa la Soledat, i també el que és la vesta, la vestimenta, fotografies, records de l'any 54, que es va fer fins al dia d'avui, no? Sí, m'agradaria destacar que tots els documents que hi ha són originals, perquè hem volgut, normalment, inclús el confrare coneix l'existència d'aquests documents, ni com s'erigeix una confraria, i hem volgut que tota la gent pugui conèixer el que es fa, no? I a més amb documentació original, no? Que foren còpies. Pues a mi, des d'ací també, un poc per a que tots vostès sàpiguen i coneguen un poquitiu més el que és, en aquest cas, la Confraria del Silenci, el Pas de la Soledat de Berreguard, i també aprofitant un poc que l'altre dia ja vam fer ressò així per la qüestió d'informacions de la nova, ja està, la Setmana Santa, el Junta Local de Confraries de la Setmana Santa de Berreguard, editarà una revista la qual durà per nom Ròssiga i que es desvindrà la revista oficial de la Setmana Santa de Berreguard. Això és un poc el que va aparèixer l'altre dia. Què preteneu en aquesta? Un poc com el Passió per a que la gent compare o mire o es faci idea. Com es faci a Gandia o com una altra... o no té res a veure? Home, té la peculiaritat de la Setmana Santa berreguardina, no? Perquè a més és en valencià, íntegrament en valencià, i enguany és el primer any que apareixerà com a revista oficial de la Setmana Santa de Berreguard amb el nom de Ròssiga, però que es ve editant, des de l'any 92 es ve editant un llibret amb totes les activitats de la Setmana Santa berreguardina, col·laboracions i demés. I hem triat el nom perquè el nom de Ròssiga correspon a un personatge genuí i únic de Berreguard, que eixia a la processó de l'enterro abans de la Segona República i de la Guerra Civil, i que pel seu tipus de vestimenta, que anava arrossegant un tros de tela, la gent berreguardina l'anomenà Ròssiga i se li va conèixer com a Ròssiga, i hem volgut rescatar aquest personatge històric per donar-li una entitat al llibre que volem que siga l'eina identitària de la Setmana Santa berreguardina. De fet, si m'embarques, recopileu un poc una nota en què diu aquesta nit, divendres sant, molts berreguardins ixiran pel seu compte, és a dir, no formen part de ninguna confraria? No, ixien pel seu compte la processó que organitzava l'enterro, abillats amb les populars ròssigues, les quals eren de color negre, unes i morats altres, portant a les mans diversos objectes que simbolitzaven diversos motius de la passió del Senyor, com podia ser un martell, 3 claus, un mocador. Sí, però això ja t'he dit que és un personatge que eixia a la Setmana Santa berreguardina, concretament a la processó de l'enterro, que és l'única que s'organitzava, però abans de l'arribada de la Segona República i el posterior
esclat de la Guerra Civil. O sigui, que això va ser un poc l'inici en aquestes coses que estàs comentant, però que després ja heu recuperat el nom per a donar-li el títol a la revista. Sí, correcte. Hem recuperat el nom. El personatge, desgraciadament, s'ha quedat en el temps. També es podria recuperar el personatge, és interessant. Sí, de moment hem recuperat el Nazaré vivent, perquè les ròssigues acompanyaven el Nazaré vivent a la processó de l'enterro i a més també els caps de ferro, que és un personatge que custodia el Sant Sepulcre. 50 anys, mig segle, com dius així, de la Soledat. Quina característica podríem dir? 50 anys han passat ràpids per a molts dels confrares, però molt lents per a altres qüestions. Ha evolucionat en suficient capacitat d'anar acoplant-se a la vida del dia a dia? O com està? Com veus tu ara la vostra confraria? Sí, jo concretament la meva confraria la veig molt viva, molt activa. A més, de vegades molta gent és més papista que el papa, valga la redundància, i n'hi ha que moldar el que és la confraria, a més de ser una confraria, una entitat religiosa, és una associació, i n'hi ha que acoplar-la a la nova societat, i n'hi ha que saber, si no s'acopla, desgraciadament una tradició es perd, i en això estem, en intentar mantindre el que és la tradició, però juntament amb el que són els nostres dies, l'actualitat. Doncs això és el que volia. Moltíssimes gràcies, Alexandre Ruiz, per contar-nos un poc les vostres coses, les vostres peculiaritats. Estem parlant de Berguar, estem parlant de la Setmana Santa de Berguar, confraria del silenci, pas de la soledat, i sobretot reiterem i repetim, 22 de febrer fins al 9 de març, a la Casa de Cultura de Berguar. La soledat, mig segle. Passen a veure-ho i veuran, vagin a Berguar i podran veure. Paga la pena perquè sobretot veuran algo d'història i algo de les característiques pròpies de la Setmana Santa i del propi Berguar, com ha anat fent-se. Moltes gràcies, Alexandre. Moltes gràcies a vosaltres. I a tots vostès, com cada dia, demà més, així al Club del Diàleg, parlarem d'altres coses, d'altres qüestions, i anem preparant ja el que és les falles, el que és la campanya electoral, tot això, i anirem a poc anunciant-los els canvis que aniran sorgint al voltant de la programació. No s'ho perguen i dir-los que demà de nou així al Club del Diàleg. Adéu.